d'estar amb els que no tenen. Blanc, negre i gris, com una vida plena de clarobscurs. Aquests són els colors que predominen a la nova col·lecció de Sebastià Pons. No només ens inspiram en teles i en roba i en coses relacionades amb el que és la costura, sinó que li ha de donar un significat a la roba, ha de voler posar un missatge. Un viatge a Egipte va ser la seva font d'inspiració per crear aquesta col·lecció que du per nom Ankh, la clau de la vida. Dones compte que era una gent que vivia la vida però constantment pensant en la vida del més enllà. Aquest darrer any he perdut bastant estratègia coneguda, bastant d'amic, i això em va fer reflexionar un poc damunt la vida i un poc aquest tabú de la mort. I a partir d'aquesta reflexió, Pons ha creat peces úniques i exclusives que uneixen moda, mitologia, art i artesania. En aquesta col·lecció hi ha moltes coses de muchacha que ja havia fet antes, com les túniques i els caftans i tot això. Sí que he afegit un toc més de un pot de sastreria. Coincidint amb el 5 aniversari de la seva marca Muchacha, el creador de Salqueria Blanca recupera l'alta costura amb la línia Sebastián Pons. He volgut un poc ressuscitar tota aquella idea més, així com vaig començar, de peces fetes a mà, coses molt més treballades, fer feina molt més directament amb les clientes. A partir d'abril de 2024, les noves peces es podran adquirir en un renovat espai web sota demanda.